Aquí tenim la colla joves, Xiquets de Valls. Intentant el 4 de 9 sense folre. La sorpresa del dia. Sí. Recordem que la colla joves de Valls l'any passat tenia un 4 de 9 fenomenal, que el van carregar fins a 6 vegades i que aquí mateix a la plaça de la Vila el van descarregar. Recordem que es van despenjar dos castellers, però es va donar per descarregat. Aquest any només l'han intentat una vegada, molt a principi de temporada, va ser per les desenals, no va anar bé. I veurem com va aquest segon intent de la temporada de 4 de 9 sense folre. Han desmuntat el peu en dues ocasions. I ara s'han vist obligats ja a tirar amunt. Això és una cosa que no està escrita a cap lloc, no? Però és el que es fa. De fet, el terç que està d'esquena a les imatges... Bueno, no. El segon i el terç estan una miqueta descol·locats. Setens col·locats i ara acaben de tirar l'enxaneta l'Òscar Peris, del cap de colla. Quarts i quinze estan bastant bé, tot i que sisens estan tancats. Entrada de dosos. Déu-n'hi-do com va aquest 4 de 9, eh? Sí, molt ràpid i molt bé. Potser és dels tres intents que s'han vist aquí a la plaça, dels tres que han fet el més ràpid. Ara comencen a patir. Terços i quarts en saben, però en saben. Molt bé, potser no No estan perdent de moment, però la posició ja el tenen extraordinari a la jove de Valls. 4 de 9 4 de 9 sense folre carregat. Veiem que els terços estan obrint una mica, però la sortida de dosos és molt important. La sortida de dosos i sisens és molt important per poder el de tot descarregar. I atenció, 2 4 de 9, la mateixa diada. I atenció que tenen pràcticament fora el pont de dalt. El Salvadoret una miqueta més, copa ell pot. Ai, que estan al límit, poc a poc, i el poden descarregar. Si van a poc a poc. Poc a poc. No, que no es precipitin, que el tenen descarregat. Molt bé. Molt bé. Increïble les joves de Valls. Molt bé. Increïble la casta de les joves de Valls. Ha arribat a Sant Fèlix i no estava en el seu millor moment. I aquí tenen, descarregant el 4 de 9. Molt bé. Molt bé. Certament impressionant les joves de Valls. Sí, una feina a terços i quarts impressionant, eh? L'agulla de l'esquerra és... Aquí tenim el moment en què es corona. I aquí tenim aquesta estructura sencera, insòlit, la mateixa diada. Aquí aquest castell està perfecte. Es veu el Salvador, l'agulla de l'esquerra una mica obert. Però molt bé, molt bé, molt bé. Dèiem que 2 4 de 9 sense folre descarregats a la mateixa diada.